Els Mossos d'Esquadra han registrat durant tota la tarda el domicili de Vilanova i la Geltrú, on va morir el nadó, acompanyat de les dues persones de l'entorn familiar que el cuidaven la matinada de diumenge i que estan detingudes. Avui l'àvia de la criatura ha anat als jutjats a denunciar la suposada passivitat, segons ella, dels serveis socials de Vilanova. Fui yo desde Zaragoza, fui yo la que llamó a la asistente social para que hiciera un regimiento a la niña. Y seguimiento, perdón. Y no hicieron nada. Després que l'autòpsia ha confirmat que el nadó va morir a causa dels cops i que n'havia patit amb anterioritat, la Direcció General de la Infància ha demanat més sensibilització social per combatre el maltractament infantil. Té un clam a tota la ciutadania, a totes les institucions, a totes les administracions públiques, a totes les entitats, a tots els ciutadans i ciutadanes, perquè denunciem, parlem, comuniquem, avisem, notifiquem, per evitar que fets com aquest d'ahir, tan terrible i fastigós, deixin de passar. La Generalitat ha anunciat que exercirà l'acusació popular en aquest cas.